Pauten, 10 segons. Autostar. Sortida, després de la nostra sortida d'aquest Premi Dames, en primera posició, per 5 units de Belloet, acompanyat del número 8 turista. Primera posició per número... Transcurrits els primers metres, d'aquest Premi Dames en primera posició per número 3 Esport Dujat, en el seu exterior número 5 Unit de Belloet, tercera posició per número 8 Turista, quarta posició per número 6 Ubises SC, quinta posició per número 10 Orbarti de Torrella, que duen el seu exterior en el número 12 una foto prim. Primera posició per número 3 Esport Dujat, acompanyat del número 5 Unit de Belloet, primera i segona, tercera per Suet Turista, quarta per Xiruvisa SSC, quinta per 12 una foto prim, 10 Orbarti de Torrella. Quan passaran els participants d'aquest Premi Dames, quan falten dues voltes per a la línia d'arribada, 3 Esport Dujat, 5 Unit de Belloet, primera i segona, 1 Bet Turista en tercera, 6 Ubises SC en quarta, quinta per tots una foto prim, 10 Orbarti de Torrella, a darrere ell el número 4 de Terra del Bosc, que du a darrere ell en el número 2 Uma, acompanyada del número 7 Especia. Quan passaran els participants fa auto de 1.000 metres per la Sabènia de Meta, 3 Esport Dujat en primera, seu exterior 5 Unit de Belloet, més exterior de la pista avança el número 4 Terra del Bosc, darrere hi queda el número 1 Uet Turista, 6 Ubises SC, 12 una foto prim i 10 Orbarti de Torrella. Primera posició, quan passaran els participants d'aquest Premi Dames, fa auto d'una auto per a la venia d'arribada. 3 Esport Dujat, 5 Unit de Belloet, 3 Ter, 4 Terra del Bosc, primera, segona i tercera. Quarta per Xiruvisa SSC, quinta per su Uet Turista, en el seu exterior número 11, Vent de Bocó, darrere i 12 una foto prim, 10 Orbarti de Torrella, 2 1 i 7 Especia. Dins la darrera auto, 3 Esport Dujat en primera, 5 Unit de Belloet en segona, 1 Uet Turista en tercera, 11 Vent de Boca per l'exterior que avança, a darrere que té una desmuntada, el número 4 Terra del Bosc, atenció, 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 4 Terra del Bosc, a punt d'entrar en la darrera recta, per l'exterior número 11, Vent de Boca, per atenció, atenció, 2 Uma, dins la darrera recta, per l'exterior número 11, Vent de Boca, per la corda 3 Esport Dujat, tercera per número 1 Uet Turista, quarta per 10 Orbarti, atenció, atenció, 6 Ubisa SSC, arribant a la venia de metes, la victòria per número 11, Vent de Boca, la segona per 3 Esport Dujat, la tercera per número 8 Turista, la quarta per número 9 Utadrim, la quinta per número 10 Orbarti de Torrella.